Molt clarat, molt clarat. Una vegada a casa m'agata el mocador pel mei, tinc un lloc perquè si abres el bunyolet, sí. Aquí, atento, oh! Jaume, lleva el teu capet aquí davant perquè surt el bunyolet. Mira, Jaume. Impresiona y todo.
Se sent o esta pluja, ja fa molt temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la pols s'acumula als carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent, han prohibit el vent perquè no s'alci. La pols que hi ha pertot i l'aire no esdevingui, diuen, i respirant-la. Aquesta remor que se sent més de paraules, han prohibit les paraules. Per què no posin en perill la fràgil immobilitat de l'aire? Aquesta remor que se sent no és de pensaments, han estat prohibits.